Doncs està vivint. Mira com ha començat emocions. Com ho heu vist? A veure, Maranyón, aquí de per compromís amb Sant Joan Torrent. Veiem la veritat de manera molt positiva perquè, escolta, en relació fa 4 anys, avui compromís amb Sant Joan no només millora els resultats, sinó que a més consolidem un quart regidor, amb el qual som segona força i amb el qual el que està clar i ja tenim clar a partir d'ara i després d'haver sentit l'alcalde a Ràdio Sant Joan és que serem la segona força i que serem precisament la principal força de l'oposició. I llança el missatge clar al conjunt dels santjoanencs i santjoanenques que comencem a treballar ja, a partir de demà mateix, perquè totes aquelles propostes que portem al programa i especialment les 12 prioritats per als 12 primers mesos de mandat que hem presentat i explicat al llarg d'aquests dies, a partir de demà mateix, començarem a treballar i començarem a plantejar a l'alcalde i a demanar solucions concretes per les necessitats que avui tenen els santjoanencs. Esperava trobar més regidors? Aviam, el que queda clar és que la suma d'Iniciativa per Catalunya Verds i Moviment d'Esquerres dona fruits molt positius. En relació als 655 vots que tenia fa 4 anys d'Iniciativa, se'n milloren pràcticament 300, entre 250 i 300 vots més. Per tant, la suma d'Esquerres, la ciutadania de Sant Joan la valora de manera molt positiva i a més el que es desprèn dels resultats és que Sant Joan és un poble d'esquerres, i nosaltres això és el que farem valer en el si de l'Ajuntament. Quina ha sigut? Quina ha sigut la clau de l'èxit? La clau de l'èxit, precisament la suma i entendre que, escolta, que la diversitat no pot suposar divisió i que davant d'un govern que nosaltres hem explicat al llarg d'aquests dies de campanya i des de fa molts mesos que molt sovint estava allunyats de les necessitats concretes, el que ha entès la gent és que el que calia era sumar esforços i, per tant, una suma que té fruits, la de compromís amb Sant Joan, i que ha donat resultat i que estem segurs que en el futur donarà molts més resultats dels que ha donat avui, que ja són, de per si, són molt positius. I per últim, què destacaries d'aquests dies de campanya? Què destacaria d'aquests dies de campanya? Doncs la proximitat amb la gent. La proximitat amb la gent, explicar quines han estat les nostres propostes, que ens traslladessin quines eren les seves necessitats, que en molts casos ens traslladessin també el malestar amb algunes de les coses que havia fet el govern. I, per tant, principalment això, una campanya, i especialment en un poble, serveix per escoltar la gent, per estar al costat de la gent i per fer una campanya precisament a peu de carrer.